Arribat a este punt, me plantejo si realment val la pena. Val la pena? Necessite parar, reflexionar estos dies, a veure si realment vull tirar avant. Si al final tira avant, cruce la carretera d'Onda i compre totes les empreses del grupo Porcelanosa. Arribada a este punt, la pregunta que me faig és: mereix la pena tot això? Sincerament no ho sé. No me causa rubor dir-ho. Soc un enamorat de Vila-real, un enamorat de la gent, del poble. Senyor alcalde, el noto un poc desanimat. El que ve a dir vostè és que està pensant en deixar la presidència de la Penya al Vermelló? Sincerament, necessito parar, reflexionar de tot això, perquè les crítiques no paren, no es pareix res bé, alguns membres de la penya, que si no tenim suficient cacaus, que si la cervesa no sé quantos, que les llonganisses seques estes no m'agraden. Arribat a aquest punt, se pregunta, realment val la pena? Val la pena seguir en això? Seguir avant, fent arròs caldós i hamburgueses en els vídeos del club? O seguir avant? No, avant jo no he jugat mai, jo sempre he jugat darrere i jo el que vull és fer un pensament, no? Fer una reflexió, però vull renovar en el Villarreal. Arribat a aquest punt, us he preguntat, val la pena tot això? Val la pena? I jo tinc que fer una reflexió important. Val la pena seguir avant o està molt bé també estar darrere? A mi me pareix que està molt bé estar darrere, a mi m'agrada. O seguir avant en la pel·lícula Miguel o seguir avant i avant de festa per ahir pegant voltes per tota Espanya?